Entrada d'hivern, de Miquel Costa i Llobera. Ja cau la tardor pàl·lida i esfulla sa corona de pàmpols que l'oratge, marcits i llagrimosos, arrossega com esperances mortes. El dia es va arrufant. Legions de núvols, escabellats i atropellant-se, venen del nord amb un poder ombrívol com invasió de bàrbares. Entre el fangós terrer, la mar plomissa i les muntanyes moradenques sura consirosa tristor que les imatges evoca de la tomba. Més ben lluny d'abominar tals dies, el meu cor s'hi complau. És bell trobar-se fora la pols, l'agotament i el tedi d'una estació caduca. Plau-me el torrent que bramolant eriça sa cabellera de lleó rogenca, a on abans el sol hi calcinava un pedregam de còdols. Plau-me mirar de la segura costa cavalls marins que desbocats encrespen les blanques crins heroiques en la lluita del rei de les grans aigües. Plau-me l'horror sublim de la tormenta i quan s'allunya l'horitzó daurant-se, veure el cúmul nimbós com tron olímpic de majestat i glòria. Benvingut el temps aspre. Amb ell revenen les energies de l'esforç que importen per enaltir tot ideal en lluita, que és llei de nostra vida. Què hi fa si puja el fred? Serà més dolça la fogarada dins la llar dels avis, que amb son caliu volgut mantén i eleva el culte de la pàtria. Què hi fa si creix la nit tan llargaruda? Així a la llàntia vigilant d'estudi veuré passar les visions dels genis com en sagrada pompa. Oh, festivals de pensament, mon íntim racó d'hivern no n'ha fretura d'altres. Dins aquells bres de solitud i somnis, tot l'univers palpita. Palma, 13-16 març 1906. Heu escoltat Entrada d'hivern de Miquel Costa i Llobera.